era en Vegeta, llàstima. Em pensava que era en Goku que havia tornat. En Vegeta és un plom. Continua perseguint en Goku. No li interessa res més. Espero que no ens faci cap mal. M'agradaria poder-hi confiar. No se sap mai. Ei, dona! Ah? Dona! Dona! Ei! Ah? Dona, que no em sents? Que és mal educat. Per què em diu dona? Tinc un nom, saps? Em dic Bulma. Què n'has fet de la meva roba? L'he rentada, era molt bruta, saps? Què dius? T'he deixat roba neta. Sóc un guerrer! Com vols que em posi una cosa així? Si no ho vols, vés despullat. Què és vulgar? Què t'has cregut? Oh. Uah, sí que t'està bé. Prou, si no us liquido!